Khadim ha començat el grau mitjà de cuina en la modalitat de formació dual intensiva. Combina l'aprenentatge a les aules amb el que rep contractat en una empresa privada. Porque me gusta mucho y quería cuanto antes poder integrarme al mundo laboral. Veus com estàs aprenent tant de forma laboral com de forma en els estudis. Enguany han començat prop de 140 alumnes nous, com en Jeroni. Està a l'administració d'una empresa que té una àmplia experiència amb aquesta metodologia. Tienes más conocimiento y también te haces una idea de lo que es el mundo laboral. Tot i la inversió, l'empresariat ho veu amb bons ulls. No és un treballador normal i, per tant, se li ha de fer una major dedicació i, per tant, moltes empreses han tingut que formar i preparar el que es diu tutors d'empresa perquè aquest acolliment, aquesta rebuda i aquest desenvolupament d'aquesta persona sigui exitosa. És una aportació perquè ells nos aporten su conocimiento, nosotros a ellos les podemos dar esa experiencia inicial. Aporta sobretot és que la puedes amoldar a tu manera de trabajar. Els alumnes de primer any s'han repartit entre 135 empreses. D'aquestes, 63 han rebut un ajut de 2.000 euros del govern. Això sí, el requisit era que el manco un treballador es formés com a tutor d'empresa. Tenim un conveni en Càmera de Comerç per poder realitzar totes aquestes tasques i actualment per aquesta convocatòria els hem demanat que ens dissenyin una formació específica de 16 hores que ja s'ha fet per aquesta convocatòria i que ha tingut, doncs jo crec que el major dels èxits perquè han tingut una cinquantena de tutors d'empresa formats. A l'abril hi haurà una nova edició del curs.